de la música, sens dubte, són els més marxosos. Una nota sense valor és com un cotxe sense gasolina. O pot ser molt maco, però no camina. Però quan els hi dones un valor, llavors les notes comencen a bellugar-se. Unes ho fan tranquil·lament, com les negres, tot marcant la pulsació. I potser pensant-se per això que són més importants que les altres notes. I d'altres van a tot ram, com les semicorxees, les més ràpides de la festa. Bé, les més ràpides, fins que al cap d'uns anys d'aprendre solfa, descobreixes que existeixen les fuses i les semifuses, que encara van més lleugeres, però que la nostra cantada no farem sortir, per no fer la cosa més confusa. Entre les negres i les semicorxees ens trobem les corxeres, amb el seu ritme constant, i amb els tresets, que segueixen la pràctica dita que sentencia. On n'hi caben dos, n'hi caben tres.
Sono arrivato in Italia in 5 minuti. Grazie maestro, è un piacere, veramente è un piacere con le piccole ragazzi. Grazie, grazie. Cominciamo. Scherzando, ma non tanto. Saltarello, ritornello, ponticello, questo bello. Forte piano piano, forte portamento, che lamento, a piacere a capella, alla breve cosa bella. Questo canto pizzicato, delicato, come un gatto, ritenuto, sostenuto, risoluto, questo è tutto.
Primer Sant Josep Oriol, després Col·legi Singerlin, finalment Escolàpia Espúria. Només un pare, un mare, un familiar recull a cada nen perquè som molts aquí gaudint d'aquest concert.